valoracions ha sentit vostè sobre el programa d'ahir? Què li va semblar el programa d'ahir? El programa és un programa atrevit, difícil per un polític i molt d'alguna manera arrelat el que és avui la percepció d'una part de la ciutadania que vol que s'exerceixi un esperit crític que trenqui esquemes i formalismes, no? Segurament no és el programa per sentir-s'hi més còmode per un polític, però crec que és d'alguna manera interessant i les reaccions que jo he captat, evidentment són amables cap a la meva persona perquè venen a dir que vam defensar les posicions d'una manera correcta amb un debat molt difícil, que és evidentment la defensa de l'ordre públic, que pot generar riscos en el que són les nostres limitacions democràtiques. No va quedar clar, i aquest matí ha sortit amb alguna tertúlia, el fet de la identificació dels Mossos. Nosaltres hem anat a gravar, i la seva filla segurament s'hi trobarà amb això algun dia. No tenim problemes de violència, com va haver anteriorment, d'agressions o de malsentesos, però sí que hi ha un problema d'identificació quan els Mossos ens insulten de vegades perquè estem gravant situacions complexes. Nosaltres els diem allò, li direm al conseller o li direm al director general, i aleshores a sobre se n'enfoten. Fins i tot, en algun moment, els insulten a vostès. Què podem fer al respecte? Per què no identifiquem o no podem identificar fent bé els Mossos, especialment de la brigada mòbil? Bé, quan es produeixen aquestes situacions d'abús de poder i d'autoritat, jo crec que hi ha els mecanismes, si és que hi ha proves, sí. Algun expedient disciplinari hem tingut amb els Mossos que no han tingut una actitud correcta i ètica. El que és cert és que s'ha de buscar un punt d'equilibri. Ells van identificats en la seva uniformitat, però la defensa de la seva integritat en ocasions, en el cas de l'ordre públic, doncs obstaculitza la identificació permanent. Hem de tenir present que en aquests moments aquesta excessiva identificació de determinades funcions, amb delictes fiscals, amb terrorisme, també amb ordre públic, doncs també és una manera de protegir la integritat de les policies que es dediquen a aquestes funcions a vegades fràgils i delicades. Però no hi ha un problema de que si els Mossos d'alguna manera no els podem identificar se sentin cada cop més forts dintre d'aquest cert anonimat i es puguin convertir en un cos autònom fins i tot que vostès no puguin... No existeix aquest problema perquè el compromís ètic de tota l'escala directiva i de la pròpia policia porta que aquests fets cada vegada siguin més arraconats, identificats i fins i tot depurats. No hi ha aquest risc, n'estic segur.